PDeCAT és un partit polític que sorgeix d'un moment determinat d'una escissió del Partit Socialista, quan estem en el marc del procés que va haver-hi, que va acabar desembocant a l'1 d'octubre. En aquell moment uns quants membres del Partit Socialista no ens agradava, no estàvem d'acord en com s'estava enfocant, especialment la qüestió del dret a decidir, del dret a l'autodeterminació, i ens vam animar a formar aquest partit, que el que vol és ser un partit socialista, de centre-esquerra, però d'estricta obediència catalana. Bé, i aquí estem, no? Han passat 8 anys i continuem treballant amb aquest objectiu. I MesCat el que no és un grup de gent que es dedica a l'antipolítica. Nosaltres posem en valor la política. A través de la política és quan pots canviar les coses, pots canviar i millorar la vida del dia a dia de la gent, i nosaltres no reneguem de la política, al contrari, nosaltres la mirem de defensar. Per això sempre comentem que som just al contrari, d'alguna manera, dels Tots per Sant Feliu de l'alcalde, que sempre es presenta com que ells no són polítics, que ells no han vingut a fer política. En fi, a nosaltres això ens sembla que és nefast per la gestió pública. És nefast perquè al final te trobes que acabes en el populisme, quan no tens marcats uns objectius, quan no saps exactament allà on te vas, al nord, allà on te vols arribar, al final només te mous per coses molt efímeres, per aquella voluntat d'agradar en un segon, i en aquest sentit crec que una de les conseqüències d'aquesta antipolítica és que el govern de Sant Feliu, els projectes de Sant Feliu, han quedat com desnortats. I és una deriva molt clara a la ciutat de Sant Feliu de Guíxols de l'antipolítica del partit que ens governa. Bé, em torno a presentar perquè, en fi, crec que això s'ha de canviar, i hi ha dos factors fonamentals, que podríem dir, dos grups. Crec que el que serien les grans polítiques estratègiques de la ciutat en aquests moments estan, com te deia, absolutament desnortades. Qualsevol dels grans projectes que la ciutat tenia entre mans en els darrers anys és evident que no han reeixit i que s'estan demorant molt, que els canvis de criteri que hi ha hagut ens han portat en carrerons sense sortida, i per altra banda jo crec que manca una sensibilitat social molt evident en aquest govern, que també fa que tot el que siguin aquelles polítiques que ens fan créixer amb serveis públics hagin anat quedant en el mínim, diguéssim, en funcionar per inèrcia, perquè els serveis, les àrees tenen excel·lents professionals i van complint, però els hi manca claríssimament, en aquest sentit, impuls polític. I en aquest sentit, no sé, podríem parlar dels dos blocs, i podem estar-hi molta estona. Per exemple, del bloc de grans projectes. Exemples d'aquesta fugida endavant i que hem quedat sense nord. Em fa l'efecte, primer, aquest projecte que tenim a la Punta de Garbí, que el primer temporal se'l van dur, i que és l'exemple d'una fugida endavant davant d'un fracàs, que era recuperar aquest front meravellós, que queda pendent. 8 anys després queda pendent. Per intentar amagar això, hem intervingut a la Punta de Garbí, però pel mig continua donant la imatge que dona i no s'ha incorporat a la ciutat com un actiu, i tot el front, per entendre'ns, de Cal Canari, evidentment desmereix moltíssim. I el mateix podríem dir de tot el que sigui els entorns del monestir. Hi havia un gran projecte estratègic, que era fer el Thyssen a Can Serra Vicenç, i es va abandonar. L'excusa que es va donar va ser que era massa car. La veritat és que 8 anys després el govern ha presentat el seu projecte i al final anem a parar allà mateix. És tan sols una qüestió de voluntat política, de decisió política, decidir si els diners que van arribant i que encara queden pendents per lligar tota la financiació, serveixen per fer-se a un lloc o a l'altre. Com te deia, aquest projecte
al final representa una agressió al monestir i a més representa que es pugui tornar a pensar que neix un edifici davant de la porta ferrada. Inhabilita que treballem amb un objectiu que havia sigut en el que havien treballat dècades els governs de la ciutat, que és generar una anella cultural de primer ordre al voltant del monestir de Sant Feliu de Guíxols. I en aquest sentit, nosaltres ens sembla lamentable i creiem que ara encara hi som a temps, Segurament és de les últimes oportunitats, però encara hi som a temps de redreçar això. I quan preguntaves per què em torno a presentar, em torno a presentar perquè crec que encara hi som a temps de redreçar moltes d'aquestes coses. Llavors passaríem, si voleu, de manera molt sintètica, però a el que seria l'apartat del dia a dia, si es vol. Jo crec que després de les dues grans crisis que hi ha hagut, de la crisi financera en un moment i la sanitària, sembla increïble que en aquests moments el govern de Sant Feliu no sigui abanderat, pioner, o almenys que estigui sent un dels ajuntaments que estigui en línia amb els que ho fan bé en temes com l'habitatge, per exemple. És evident que per tal de donar suport a la gent, els ajuntaments han de començar a prioritzar d'una manera absoluta les polítiques d'habitatge. En aquests 8 anys de governs no s'ha fet cap promoció pública d'habitatge. Quan nosaltres vam deixar el govern, el 2010, durant aquells anys, en aquell mandat, vam fer 2 promocions públiques d'habitatge. I ens sembla que cada mandat s'haurien de fer, si no 2, 1 o 3, però almenys hauria de ser aquesta la voluntat. La veritat és que quan veiem els programes electorals, les promeses, proclames, els objectius de l'actual govern, doncs el que veiem és això, un altre cop, fugides endavant, excuses. Han passat 8 anys i en aquests moments no s'ha fet cap promoció pública. Però podríem parlar de moltes altres polítiques, de joventut. Quan sortir d'aquesta crisi i no entendre que has de reforçar les polítiques de joventut, també ens sembla un error majúscul. En fi, aquí hi ha un altre camp que ens sembla incomprensible que després de la crisi sanitària continuem com fa 10 anys, que és amb el nombre de places públiques assistencials per gent gran, amb el nombre de residències i amb els serveis que s'ofereixen a tot aquest sector. Com deia, hi ha excel·lents professionals que treballen en aquest camp a la nostra ciutat, però la vessant política no els hi ha donat més, no els hi ha donat més mitjans, no ha invertit en això. I, doncs, bé, els professionals treballen els mitjans de fa 10 anys, però està clar que no hi ha impuls polític i això ens sembla una mancança capital. Evidentment, hi ha una de les grans fugides endavant d'aquest govern ha estat l'aparcament desmuntable, diu el govern, que han fet al costat del cementiri o darrere de l'estació d'autobusos, com vulguem dir-ne, tothom l'ubica. És un aparcament que ha costat més de 2 milions d'euros i que finalment no dona solució als problemes d'aparcament que té el comerç. No dona solució. És un aparcament que com a dissuasori pot servir, però que no reactiva l'economia de la ciutat. El comerç el que necessita és un aparcament per la zona comercial, per reactivar la zona centre de la ciutat. I en aquest sentit, tots concordem que quan hi ha la gran afluència de gent, el que existeix, que és l'aparcament a la plaça del Mercat, ens ha quedat petit. Nosaltres portem molts anys, i també crec que és possible reconduir-ho i fer-ho bé, portem molts anys dient que hem de fer un aparcament al passeig i hem de fer un aparcament que connecti amb l'aparcament de la plaça del Mercat, que ha quedat petit. Per tant, ens sembla que ha de ser prioritari en el proper mandat que ampliar l'aparcament de la plaça del Mercat pel passeig. Sense aquest aparcament, sense solventar el problema de l'aparcament, tenim una manca de competitivitat que, malgrat totes les polítiques que després puguem anar fent d'incentivar el comerç, ens queden bloquejades. Ens queden bloquejades perquè ens falta un fonamental. La gent, fins i tot de Sant Feliu,
sovint no baixa a comprar a la ciutat perquè es desplaça d'altres centres comercials, a altres zones comercials. I en aquest sentit doncs, ens sembla que s'ha d'assenyalar com un projecte prioritari pel proper mandat. Amb això, a la vegada també és imprescindible fer un pla de xoc per reactivar el comerç i ajudar el comerç en molts aspectes. Ja s'està fent, però ens sembla que s'hi pot aprofundir molt i molt més. I en aquest sentit, doncs, primer, des d'establir una línia de subvencions que puguin ajudar tant a la reforma dels locals com a la reforma dels exteriors dels locals, per tant, a millorar les instal·lacions del comerç, com també ajudar-los i ser còmplices amb ells de tot el que és la implantació digital, que avui en dia doncs, és imprescindible. I en aquest sentit ens sembla que les xarxes de l'Ajuntament han de ser menys propaganda de l'alcalde i estar més al servei de polítiques com aquestes. Les xarxes que utilitza l'Ajuntament doncs, tenen una potència evident i haurien d'estar permanentment treballant en com doncs, fer que es dinamitzi el comerç, i no només el comerç, també qualsevol dels altres aspectes de la ciutat, institucionals de la ciutat, i no tant de propaganda. A veure, en referència al turisme, sobretot, el que crec que a Sant Feliu ara li manca és promocionar això que us comentava del turisme actiu, perquè efectivament és un filó que ens sembla inesgotable, i ens sembla inesgotable per la nostra realitat. I això doncs, ha portat a que moltes empreses en aquests moments doncs, estiguin fent activitats al voltant d'això, en el món de la nàutica, del cicloturisme, etc. Però llavors doncs, hi ha moltíssimes coses que hem de continuar tirant endavant. Per exemple, una de les coses que a nosaltres ens sembla prioritària és preparar la ciutat per celebrar els 200 anys del naixement del Passeig del Mar. També és, juntament amb la nostra situació, un espai com el passeig és difícil de trobar. I tan sols treballant a partir d'aquest mandat per tal que dintre de 8 anys, 10, puguem fer aquesta celebració és quan serem capaços d'aprofitar-la, perquè hem de tirar endavant un pla director del passeig, que fa molts anys que està pendent, hem de tirar endavant doncs, la posada al dia i millora de tot l'espai portuari, que també doncs, és quelcom que va sortint i que està pendent, com també el pla director de Calassanç, tot el pla urbanístic i especial de Calassanç, que també fa molts anys que anem parlant i està pendent. Això, aquests 8 anys no se n'ha sentit a parlar, cosa que doncs, és incomprensible, perquè és evident que aquí existeix un capital fonamental. Estem igual que estàvem, en aquest sentit, i ara però tenim una oportunitat que hem de saber detectar i que hem de saber explotar, que és aquesta de la celebració dels 200 anys. Però llavors hi ha moltíssimes coses que jo crec que hem de ser capaços de valorar, com per exemple com la campanya del Peix Blau Ganxó, que celebra 30 anys, també és un moment molt i molt especial, una campanya que fou un èxit rotund en el seu moment, que després, si la gent de Sant Feliu se'n recorda, va quedar com dissolt enmig d'altres campanyes, i em fa l'efecte que hem de fer un reset i tornar a potenciar-la i donar-li el lluïment que havia tingut temps enrere. Aquest és un producte absolutament nostre i això, com te deia abans, també pot ajudar d'alguna manera obrint-nos a d'altres activitats que no són pròpiament turisme. És a dir, quan fem aquesta campanya també estem d'alguna manera ajudant a la gent que encara està treballant al sector de la pesca i que bé, el nostre producte estrella, que és aquest peix blau ganxó, dona vida encara a moltíssimes famílies i a través d'això segurament ajudarem a que continuï sent així. Per tant, són molts factors que ens fan pensar que més enllà de focs d'encenalls hi ha moltes polítiques de calat, de cuidar els detalls, que han de ser les que a poc ens facin anar traient d'aquesta situació de letàrgia, una mica
de coma, si es vol, allà on es troba el que seria l'activitat comercial, gastronòmica. En referència a la campanya, per exemple, jo sempre dic que un dels grans actius que tenim són els nostres professionals. Sant Feliu té excel·lents professionals i excel·lents restaurants que s'ha de treballar amb ells i s'ha d'identificar els actius de la nostra ciutat i posar-los en valor. La millora del dia a dia passa per moltíssimes coses, no? I hi ha coses que ens semblen fonamentals. La mobilitat, anar treballant per millorar-la, és quelcom que implica una cosa que cada dia fa que tinguis una qualitat de servei de l'Ajuntament millor. I efectivament hi vas pel món i veus, per exemple, a Puigcerdà, que vaig estar-hi fa poc, vaig veure que en un lloc on hi havia molta pendent, allà s'hi ubicava un ascensor. Hi ha ascensors públics que poden arreglar molts dels desnivells que tenim. O vas a d'altres ciutats i veus que s'han instal·lat escales mecàniques i sobretot també que el transport públic s'hi ha cregut i s'hi ha invertit. I en aquest sentit a nosaltres ens sembla que es pot pensar una mobilitat molt diferent. Per exemple, al carrer Penitència, aquelles escales, fins a la baixada del Puig, em fa l'efecte que allà qualsevol d'aquestes ciutats que us comento ja hauria instal·lat unes escales mecàniques. I si això ho complementem amb un altre sistema, que pot ser una escala mecànica, un ascensor públic a la plaça Marcillac, podríem aconseguir que la gent de Vilartagas i la gent de la zona centre estiguessin comunicats passejant. Fins ara Sant Feliu sempre hem dit que era molt costerut i això ho evitaríem. Podríem fer un trajecte allà on poguéssim anar de la plaça del Mercat a la plaça Salvador Espriu, per dir-ho d'alguna manera, fent una passejada sense que ens trobem, sense que tinguem que fer alpinisme gairebé. I jo crec que això també és d'aquelles coses de cuidar els detalls i d'entendre quins són realment els problemes del dia a dia de la gent que li ha mancat a aquest govern, i nosaltres ens hi comprometem, això. És més, ens comprometem a que això estigui fet durant els 2 primers anys de mandat, perquè en aquests moments no té una complicació tècnica. També el mateix, per exemple, el sistema de bicings, del sistema de bicis que hi ha públiques, que hi ha tants i tants ajuntaments. És evident que Sant Feliu hi ha de ser-hi i pot ser-hi. I a la vegada també és evident que justament ara que la bicicleta elèctrica ja està absolutament implantada, justament la bicicleta és una solució de mobilitat sostenible, quelcom que sempre ha estat, o nosaltres els canxons hem considerat un hàndicap de la nostra ciutat, que és aquests desnivells. D'alguna manera podríem dir que amb solucions d'aquestes, que potser fa 20 anys no es donaven, podem aconseguir que Sant Feliu aquest hàndicap desapareixi, que deixi de ser costerut, i hem de fer-ho perquè també, vull dir, al final aquesta interconnexió fa ciutat i genera que hi hagi una xarxa ciutadana, per entendre'ns, que això fa ciutat. Per exemple, els parcs. Tenim uns espais, com ara aquest en el que estem, meravellosos. Quan parlava d'incorporar aquest espai del salvament al passeig, hem d'aconseguir que la gent arribi al salvament i que el salvament es posi a disposició de la gent i que formi part de la passejada. I això té solucions, com dic, de carinyo, i té solucions de detall, és cirurgia, però l'important és prioritzar-ho des de l'Ajuntament, i amb això ens hi comprometem. I bé, de la mateixa manera jo crec que hi ha espais meravellosos a la nostra ciutat que no pot ser que continuïn sense incorporar-se a el que són, diguéssim, els actius per donar qualitat de vida als nostres ciutadans. Penso en el parc dels entorns de la Font de Monti Calvari, ha de ser la porta
a l'Ardenya, i llavors també això genera sinergies amb el que comentava en algun moment de generar elements que afavoreixin el turisme actiu. Allò la porta un espai per fer senderisme i cicloturisme absolutament meravellós, i llavors també tot el parc que ha de néixer a les bateries, que justament també implicaria millorar moltíssim el nostre carril bici i que donaria, jo crec, també a tota una zona de la ciutat un pulmó verd que en aquests moments li manca i no té. Sant Feliu, què no és per mi Sant Feliu de Guíxols? Sant Feliu de Guíxols, a part de que m'hi he entregat amb cos i ànima, i tot el poble ho sap, què no és per mi Sant Feliu de Guíxols? Jo faria la pregunta a l'inversa, no? En fi, com tants altres ganxons i ciutadans, és el lloc on treballo, visc, ric ploro, estimo i m'enfado, i per tant és el lloc on vull passar la resta de la meva vida i esperem que sigui per molts anys, clar.